Anem a començar aquesta sessió número 12 del Què pot un llibre. Estem arribant ja com al final de, com a mínim, d'aquesta temporada del cicle. I avui la conversa serà amb el Francesc Ruiz. Hola, què tal? Gràcies, Francesc, per acceptar la invitació. Ja t'ho he dit personalment, però ho torno a dir, em fa molta il·lusió aquesta, bueno, que poder tenir aquesta conversa amb tu. La majoria ho sabeu, el Francesc és un artista, diguéssim, fonamental en el context artístic aquí i en el context internacional. Has presentat el teu treball, diguéssim, en biennals, en galeries, és a dir, has fet com bastantes residències a nivell internacional. I bueno, té un treball al francès com molt, molt complex, molt ple de moltes capes, no? Com interconnectades de projecte a projecte i a través del temps, com de forma així molt, molt precisa i molt preciosa des del meu punt de vista, no? A nivell conceptual. Hem pogut veure una retrospectiva important del teu treball al K2M de Mòstoles, que em sembla que va acabar cap a la tardor del 2020, i avui podrem parlar una miqueta d'aquesta publicació al final de la sessió, que és el catàleg de l'exposició. Bueno, al llarg d'aquesta sessió anirem desplegant una mica el vincle del Francesc Ruiz amb les publicacions, no? I el treball del Francesc, que sens dubte és com un, vull dir, és una qüestió que ell ha treballat i ha desplegat en gran part dels seus projectes, no? Jo quasi sempre comencem les sessions dient una mica, doncs, per què hem convidat aquesta persona, no? I en el cas del Francesc és com molt evident, no podia ser d'una altra manera, no podia no passar per aquest cicle, perquè jo crec que gran part del seu treball respon a la pregunta què pot un llibre, d'alguna manera, no? El llibre, diguéssim, com aquest objecte circulant que produeix coses, que transforma coses, jo crec que d'alguna manera has incorporat des de sempre. El Francesc ha estat llibreter, amb la qual cosa, doncs, aquesta inquietud, i aquí té cosa que compartim, aquesta inquietud, diguéssim, per la circulació i el que pot arribar a generar un llibre i aquest context, diguéssim, de circulació, doncs és algo que ha incorporat també amb el tema de les publicacions d'artista, no? Les publicacions d'artista en el seu moment, diguéssim, es van començar a generar, a produir, per intentar, doncs, subvertir certs ordres, no? De producció i de distribució, no? I és algo que ha estat com molt vinculat amb el treball del Francesc. I aquesta cosa, no? del que pot un llibre, el que pot, no? Que em recorda molt també, vull dir, aquesta idea de performativitat, no? Del John Austin, com hacer cosas con palabras, com hacer cosas con libros, atenent més a la performativitat que no tant a lo performàtic, que potser de vegades, doncs, es vincula al teu treball, no? Per aquests recorreguts, jo crec que és una cosa més de performativa, de que realment transforma coses. I sempre treballant amb i des del còmic, no? Llavors, una pregunta que sempre fem a les convidades és, per poder penjar a l'Instagram, però en realitat estem creant un arxiu, no? És, com respondries, amb quina imatge respondries al que pot un llibre, no? Això en parlarem més tard, però jo volia començar aquesta conversa una mica preguntant-te què pot el còmic, no? Vale. Si et sembla. Vale, pues no sé, jo puc parlar, no sé, des d'un punt de vista molt, molt personal, no? Del que pot el còmic, no? Pues personalment, per mi, el que pot un còmic, a veure, no sé, jo sempre, en el meu cas, diguéssim, el que pot el còmic és conformar en una persona una manera de veure el món, no? No només per diguéssim, el que les històries que pot explicar aquell còmic, no? Sinó, diguéssim, tot un llenguatge que hi ha i que pot fer servir per llegir el món i la realitat, que és el que m'ha passat a mi, no? O sigui, jo, diguéssim, tinc una formació inicial pre-Belles Arts, pre-qualsevol cosa, que és el còmic, començar a dibuixar copiant els artistes un moment molt determinat, als anys 80, a Barcelona, revistes que començaven a publicar còmics com
sortint, diguéssim, de la situació de la dictadura, no? Nous imaginaris, un moment de modernitat molt fort que va succeir aquí a Barcelona a partir del còmic, com a través del meu germà, que col·leccionava aquests còmics, doncs, estic parlant de l'Herbívora, Cairo, Zimok, totes aquestes coses, jo de sobte començo a copiar aquest estil, diguéssim, aquests dibuixants. Coincideix també, sempre ho dic, amb una exposició que es va organitzar a la Caixa, que es deia 12 per 20, un magnum gràfic, on hi havia originals, les poques exposicions que s'han fet en aquell moment, no?, de còmic, a la Caixa, a la Fundació de la Caixa de Passeig de Sant Joan, que després vaig treballar allà de llibreter, però allà, curiosament, va haver aquesta primera exposició i de còmic que jo vaig anar amb el col·legi, per això després que diguin d'aquestes visites escolars, vaig anar al col·legi amb 12 anys a veure originals, doncs, del Nazario, del Mariscal, del David, de, perdona, del, ara no em surt el nom, del Daniel Torres, pues, de Mitja Armut, per mi, que va ser molt important per mi això. Se sirven de algo aquestes sortides. Sí, és important per dir-ho. Allò va causar com aquesta coincidència, va generar a mi, pues, no sé, un sentiment de, pues, un goce estètico que després voler replicar i vaig començar a dibuixar. I això després ho vaig oblidar, però després ho vaig recuperar. Per això dic que en aquest cas, que pot fer un còmic, doncs pot iniciar-te a la lectura, al goig estètic, a les arts, i a més et pot, en el meu cas, servir per entendre el món, una manera d'aproximar-te al món. Per això, diguem, bueno, bàsicament. Bueno, i aquí amb això també estàs explicant d'alguna manera que sens dubte es tracta de, més enllà del llenguatge, d'aquests objectes que hem dit que circulen, no? I que a més amb el còmic també genera comunitat, no? Vull dir, lo del còmic, a més el tema del fan també és una qüestió que a tu t'interessa, no? I que també has treballat amb altres projectes, no? Però és, en realitat són objectes que moltes vegades, pues, són objectes com més popular en el sentit de que, bueno, una publicació d'artista en un moment donat circula en un context determinat i el còmic, no? Hi ha còmics i còmics, però d'alguna manera és com que acaba llegant a totes les cases d'alguna manera, no? Com a mínim quan ets més petit i així, no? I aleshores, què opines una mica d'aquesta? Perquè, si no m'equivoco, jo no sóc especialista per nada, diguéssim, en l'àmbit del còmic, però sí que és veritat que hi ha tota una sèrie d'assajos, no?, que d'alguna manera han reivindicat, diguéssim, incloure, no?, el còmic com allunyar-la una mica, diguéssim, de l'art més popular, com incloure-la, diguéssim, dintre del que seria com la pràctica artística, no? Et ressona una mica Bueno, jo Estic entenc. pensant amb el text de l'Òscar Massota, per exemple, que després van recuperar un Fall Duo, o... Jo entenc, bueno, que el còmic és una eina, un llenguatge, i com qualsevol llenguatge, com pugui ser el cinema o, diguéssim, l'escriptura, pues es produeixen coses bones, molt bones, experimentals, i després coses molt dolentes i que no, bueno, que no, de consum ràpid, pues, diguéssim, el còmic és el mateix, diguéssim, és un espai on es produeix de tot. Sobre aquest vincle entre la cosa més alta cultura o baixa cultura, aquesta cosa que no, a mi no m'agrada entrar, jo el que crec és que és una cosa que sí m'agrada dir, que és, hi ha un gran analfabetisme respecte al còmic general. O sigui, la gent de la cultura, la gent que està, diguéssim, dintre del món de l'art, de qualsevol vessant, pues, ha tendit a marginar el còmic, com a entendre-ho en tot el seu potencial. I crec que hi ha un gran, dintre de la gent que es dedica, diguéssim, a la cultura visual, hi ha grans... passa això, que trobes gent que no té ni idea de còmic. Llavors això crec que és un problema de, pues això, de falta de curiositat, de, bueno, podria dir coses més lletges, però bueno. Bueno, en tot cas, sí que d'alguna manera cada vegada es va legitimitzant, no? Vull dir que hi ha contextos com l'exposició del Reina Sofia, que es va fer fa uns anys, no? D'artistes que treballeu amb còmic, i jo cada vegada, com a mínim, vull dir, és com més present, no? D'alguna manera, el còmic en el context artístic. Com a mínim aquí,
Bueno, jo continuo dient que parteix, això surt d'un dels seus prejudicis que s'han generat en algun moment, però diguéssim, el que és la narració visual està present durant al llarg de la història de l'art i diguéssim, el que és la narració visual impresa també, diguéssim, i té una tradició més llarga que va més enllà de la idea de còmic, diguéssim. Que bueno, no sé, tens la Columna Trajana i tens les pintures d'Altamira, que jo què sé, pues ja està allà. No? Certes coses, tens els papiros egipcis, tens, o sigui, ja, si vols buscar, això Sí. està. I més recentment, la cosa, si parles de la cosa impresa, pues, també hi ha una tradició, hi ha una cosa, diguéssim, l'estampa, diguéssim, que explica històries, ja també pots lligar-ho molt al còmic. Diguéssim, jo crec que per mi, en el meu cas, hi ha un contínuum. Inclús dins de l'art contemporani, diguéssim, dins de les avantguardes, sempre hi ha hagut producció que, emmarcada dintre de les avantguardes, ha fet servir el còmic. Llavors, hi ha més que res una ceguesa a no veure, que això sempre està, el còmic sempre ha estat dintre de les arts visuals i de l'art contemporani, ara. Veritat, que pots fer un recorregut. La gent pensa que el còmic només, diguéssim, s'ubica en l'espai del pop art, no?, per exemple, però si rasques, trobes dintre de tots els moviments gent que ha fet còmics o coses que semblen còmics. Bueno, precisament el teu treball és, entre altres coses, molt interessant perquè precisament dones visibilitat, doncs, a certs relats vinculats a la història del còmic. De geografies properes i també de geografies que moltes vegades no mirem, no? Com projectes que has fet en el Caire. Llavors jo crec que en aquest sentit, perquè sens dubte hi ha un desconeixement generalitzat. Llavors és... si tornem una mica a aquesta idea, diguéssim, de la distribució, de la circulació, és així que d'alguna manera el teu interès, diguéssim, amb el que pot passar, diguéssim, en aquests objectes que circulen, ve de la teva experiència com a llibreter, vinculat a un interès per l'espai urbà, per lo que passa en l'espai urbà, el que construeix, com... Diguéssim que ve de diferents al llarg de la meva trajectòria vital, aquesta sensació de que les coses es mouen i t'arriben a tu d'alguna manera, ho he experimentat en relació al llibre de diferents maneres. Jo, com ja saps, vaig estar treballant en una llibreria d'art, que es deia Gomesú, que la dirigia Beatriu Malaret, que estava a la Fortava. Mira, curiosament, era la llibreria que hi havia a Metrònom, llavors jo estava allà venent llibres, que ara torna a obrir Metrònom, em sembla, no? Ara, no per l'Expo, no? I també tenia una seu a la Caixa, a la Fundació de la Fundació de Passeig de Sant Joan. I allà, a més de fer moltes coses de llibreter, perquè és una cosa molt complicada i molt... hi havia, sobretot a Metro, hi havia l'espai de llibres artista, i llavors era, diguéssim, hi havia aquesta especialització i em va permetre, jo em dedicava, per una banda, a, diguéssim, adquirir, comprar, detectar llibres que s'estaven editant a l'estranger per portar-los a la llibreria, a part de vendre'ls, però també vaig descobrir com funcionava la idea de la distribució de llibres, com hi havia elements, cases editores que marcaven, en certa manera, les modes dins del que era la distribució d'art a nivell internacional. Però també aleshores també distribuïa jo, teníem un fons de certes fundacions aquí de Barcelona que també ens dedicàvem a distribuir a l'exterior. I llavors això pues, ja és una cosa que vaig començar a fer, diguéssim. Això seria la versió maca de la distribució aplicada a una trajectòria laboral. La versió més bruta és el porno que circulava en segons llocs que de sobte t'arribava. Amb un còmic porno pues, t'arribaves una cosa amagada i que de sobte apareixia o tu anaves a buscar o se li robaves aquest porno al teu tio que el tenia a casa seva amagat o aquestes coses. Diguem, per fer un marc de distribució de llibre, no? Que hi ha distribucions a vegades que passen més per robar i per passar i per l'amagat i que és una cosa que m'interessa molt, també. I en aquesta línia, que també és el que comentava abans, no? D'intentar com subvertir, no? Certes maneres de fer de producció i de distribució, no? D'estratègies que en un moment donat s'han trobat en moments de la història per necessitat, no? Perquè no podia ser d'una altra manera, o per un interès determinat, no? És a partir d'aquí que, ho dic perquè també puguem anar parlant, diguéssim, de totes aquestes qüestions a través de projectes Vale, concrets, però jo crec que és sí. interessant, per exemple, en aquest sentit, els teus projectes que tenen a veure, diguéssim, amb
amb recorreguts, perquè en realitat tu, Francesc, allò de, precisament perquè t'interessa subvertir, diguéssim, aquests conceptes, en realitat no has produït publicacions, allò de produeixo amb una editorial i que generi una distribució. Diria que l'única és la de Manga Mammoth, no? I Fahrenheit. I Fahrenheit. Sí. Tot i que Fahrenheit... Més. Sí, exacte. Sí. Però bueno, és a dir que tu has produït, bueno, has publicat molt, i en realitat que respongui, diguéssim, a aquest model, diguéssim, de produeixo una editorial i es genera una distribució a través d'una distribuïdora o un... És molt mínim, no?, en relació. Normalment ho has desplegat a través dels teus propis projectes, en els quals doncs, hi ha uns itineraris, no?, on sí. Es posa en joc. A mi m'agrada parlar de distribució tangencial, o en el sentit de que mai intento, o sigui, les produccions que faig, les instal·lacions, les obres, pues sí que sempre el primer cop que es mostren o que s'activen, sí que permeten accedir aquella publicació, vale? És, en aquest primer cop sempre. És a dir, també són, a veure, per exemple, aquesta, no sé, posaria un exemple, no? Això és una llibreria que vaig fer recentment poso un altre exemple, sí, però... Sí, recuperem, o si vols buscar-ne sí, alguna d'aquestes. Mira, per exemple, això és visualització... A baix de tot. O sigui, pantalla completa. Bueno, pues això és una llibreria que vaig fer a Londres, a Gasworks, que es diu Gasworks ja avui. Bueno, és una instal·lació molt complexa, però bueno, bàsicament és una llibreria feta, pues, que té 5.000 publicacions, es va fer, llavors això estava obert de cara al públic. De manera que tu podies entrar i comprar. Llavors era el lloc d'exposicions, que era un lloc d'exposicions molt, bueno, molt concret, situat en un barri molt concret, tenia, bueno, el vaig convertir en aquesta llibreria especialitzada. I tu podies entrar allà i hi havia una persona que feia de dependent i tu compraves. Però clar, això només va funcionar els mes i mig que va durar l'exposició. Llavors, pues, diguéssim, es va distribuir i funcionava tal qual. Però clar, era tota, diguéssim, era una ficció però que funcionava, diguéssim, no? Mm-hmm. Llavors, diguéssim, és un exemple de distribució. Concreta. Això en aquest cas era a la residència que vas fer a Gasworks, 2014... Això és 2010. 2010. Sí, sí, sí. I en aquest cas, potser estaria bé si expliques lo del concepte de Yaoi. Bueno, que, ja, és que ja, si entrem en si aquest lio, projecte... És que ja anem a explicar la cosa. Jo crec que sí. Pues bé, ja nos hemos cargado el guió. Ja està, sí, vale, venga. Vale, va. Ja està. Gasworks Yaoi. Això és una... A veure... Aquesta llibreria parteix d'un gènere que és que diguéssim que existeix, sorgeix dintre de l'espai del manga japonès i es diu yaoi. Es diu d'altres maneres, boys love, és un espectre, diguéssim, de la producció de manga. I és molt interessant perquè és una producció de contingut homoeròtic, gay, de gais practicant sexe, i tenien històries d'amor, però bàsicament està produïda per dones i és consumida per dones. Llavors, això quan vaig descobrir que existia aquest gènere, per mi em va petar el cap, no? De sobte, que hi hagués una subcultura que practicava, diguéssim, aquest tipus de, diguéssim, cosa, diguéssim, una producció cultural que a mi em podia, jo com a gay, em podia, es podia referir a mi perquè em feia servir els subjectes que feia emprar, diguéssim, jo estava allà representat, però que estaven produïts per unes noies i consumits per unes noies amb una raó molt concreta. El yaoi sorgeix un moment en Japó, que és un context en el que, diguéssim, hi ha una gran misogínia i el que és la representació dintre del manga i de la producció cultural del sexe, de les relacions entre home i dona, pues ha estat com manllevada i només hi ha aquesta visió del hentai, d'exploitation, de la violació, de la representació de la dona pues, sense tenir cap paciència. I llavors, el que en un moment donat, un grup de noies que eren dibuixants van començar a produir aquest
diguéssim, bueno, diguéssim, comencen a fixar-se que hi ha una producció, una revista que es diu Barazoku, que es concentra, que és la primera revista que surt al Japó, i una sèrie d'imaginari, de novel·les que exploren aquest univers diguéssim, de los internados masculinos, i coses d'aquestes, no? Llavors, elles fan servir aquest imaginari, comencen a detectar i comencen a construir aquestes ficcions, aquestes fantasies homoeròtiques per explorar, a partir dels cossos que no són els seus, cossos dos homes, dos nens, dos adolescents, per explorar la sexualitat i l'amor amb uns cossos i una representació que no és la manllevada per, diguéssim, la cultura del hentai i d'aquesta cosa abusiva. Llavors genera un espai nou a partir d'aquestes representacions, que és el yaoi o el boys love, que, bueno, dintre d'aquest espectre d'aquest tipus de representacions. Llavors és una cosa com molt, bueno, no sé, és una cosa que a mi em va sobtar molt. Jo pensava que una cosa minoritària, però, bueno, és una cosa que en el seu moment em va cridar molt l'atenció i vaig decidir demanar una beca d'aquestes per anar-me al Japó i veure què passava. I allò va agafar la forma d'un llibre, que es deia Manga Mamut, que va ser de les primeres coses, que era el que parlava. Us ensenyaré el llibre aquest, vale? Després tornaré aquí, si voleu, Que és molt divertit, a més publicat per Save Us Publications, que és una editorial que ha sortit en algun moment, una editorial que ara ja no funciona, però que va fer en el seu moment. Ai, es veu superbé, això, Sí. eh? Sí, molt bé. Bueno, Manga Mamut és aquest llibre, que és un còmic que es llegeix com la Nintendo, que és el que m'agrada, no? Que és com, es llegeix diferent. Jo vaig pensar perquè el llenguatge japonès és d'esquerra, no és d'esquerra a dreta, sinó de dreta a esquerra, llavors vaig fer una cosa així mitja, que no fos ni una cosa ni una altra. Però, bueno, bàsicament és un llibre, és un còmic tal qual, autobiogràfic, en el que jo, bàsicament, explica el que vaig fer al Japó, que bàsicament va ser visitar llibreries, visitar sex shops i visitar bars d'ambient. I bàsicament anava com... això va ser important. Aquest tipus de... Era una cosa que feia molt normalment, acostumo a fer. Sempre que faig una obra intento anar al lloc i passar cert temps, relacionar-me amb la gent i generar derives de tot tipus, diurnes, nocturnes... I en aquesta època pues, eren derives que estaven acompanyades de postconsum d'alcohol i bueno, que això em permetia pues, conèixer gent. I bàsicament és un llibre de jo borratxo a Japó i entrant en llocs i entrant en contacte amb gent i pues, bàsicament és això. Per conèixer i per preguntar, sense saber japonès, sense poder comunicar-me pues, gairebé pues, una mica més sobre la cultura del yaoi i aquest espectre del manga homoeròtic al Japó, que és molt ampli. I llavors, pues això, va ser com una... Mira, mireu, i llavors, diguéssim, aquest llibre va ser com la recerca, em van donar la beca, supercontent jo, va ser bastant, una cosa bastant privilegiada, però el que he vist és aquesta instal·lació, que està plena d'aquestes publicacions, veieu? I hi ha com 5.000 i totes són diferents, no és que... És una cosa que m'agrada jugar, que és la sensació aquesta de que, buah, no? D'accés, no? D'un accés que, a més, pues dius, hosti, tot és diferent aquí, no? Hosti, s'ha fet 5.000 publicacions, no? També, bueno, després parlem dels quioscos, però en aquest sentit, pues, aquestes llibreries on tot és diferent, hosti, realment no és tot diferent, però jugo amb aquests límits de la percepció en el que fent un mínim, un mínim que són moltes de variacions, pues 200 portades, però no són 5.000, aconsegueixo generar aquesta idea de la percepció no pot captar més enllà de 200. No. Però, bueno, doncs això, entres a la llibreria, trobes tots aquests còmics, i aquest còmic, que és el que faig, és una estratègia que vaig, bueno, que en aquest cas quan faig les llibreries les faig, tu agafaves aquests còmics que parlaven sempre de Chariots, Eagle, us afegeixo que bueno, aquesta llibreria estava situada en, o sigui, Gasworth, dintre del barri gay, un barri gay de Londres que diu Vauxhall. I pues això, vaig generar aquesta ficció de convertir el que és la sala d'exposicions en una llibreria de yaoi, d'aquest tipus de manga homoeròtic produït i consumit per dones. I el que vaig fer va ser generar una ficció d'una comunitat de yaoi, de prosumers, no, que m'agrada dir, pues allà, que s'instal·la al mig de, diguéssim, Chueca, per inspirar-se en el que veu als carrers, en els clubs, per després fer els seus còmics i fer la seva producció. Llavors és una mica una cosa estranyament parasitària, rara,
on hi ha un col·lectiu de persones que consumeix un tipus de coses i produeix i decideix anar-se'n a un lloc molt concret per inspirar-se en una comunitat molt concreta sense demanar permís i començar a produir imagineria, una imagineria molt concreta. És una cosa una mica així, però bueno, perversa. I llavors jo, dintre d'aquesta ficció que em creo, demano a les treballadores de Gasworks si volen formar part del meu còmic, si volen formar part d'aquest detornament absolut. Em diuen que sí, i llavors decideixo fer, que és tot això. Tu veus tots aquests còmics que fan referència a les discoteques, als clubs, a les saunes del barri de Vauxhall, de Londres, però quan ho obres, això és Chariots, que és una sauna que hi havia al costat, Eagle, que és el bar Leder d'allà, quan obres, doncs et trobes doncs a dins de la llibreria, no? I llavors és un còmic que quan obres, estàs a la llibreria, agafes un dels còmics, l'obres, i el còmic et parla de la pròpia llibreria i de les persones que habiten aquella llibreria. I els personatges són les persones que treballen en aquell lloc, que no són llibreteres, però que les converteixen en llibreteres. I llavors el que fan és, pues, diguéssim, aquí explica pues, quan elles es reuneixen, surten de safari fotogràfic a fer fotos als bars, bars on no les deixen entrar, perquè són bars només per tios, on fan tallers de com dibuixar, pues estan fent safari, on es qüestionen, perquè una cosa molt interessant del yaoi és que les consumidores del yaoi al Japó els diuen noies podrides, que és una cosa com bastant heavy. I bueno, té a veure amb això, no? De la mateixa manera que hi ha un armari LGTB, aquestes dones que produeixen també estan en un armari, perquè no poden dir a tothom que estan produint aquest tipus de pràctica. Bueno, llavors, el resultat és jo parlant d'una cosa, jo generar una comunitat que parla d'una comunitat en la que jo estic també. Diguéssim, és una mica de llibre identitari. Francesc, així fent un parèntesis, sí. Més enllà, diguéssim, d'aquest projecte, però ja que ho has mencionat, has parlat de deriva, has parlat de detornament, estem també, diguéssim, amb aquesta idea, diguéssim, de construcció, no?, d'identitats, diguéssim, a l'espai urbà, el situacionisme, no? Vull dir, sens dubte, d'alguna manera, tu en el teu treball, en aquest també, però potser en altres, no?, que generen com itineraris o quan, per exemple, construeixes, no?, pues, materials preexistents, podem saltar després a allò del Fahrenheit, d'alguna manera, doncs, són tècniques, no sé si dir-li tècniques, processos, estratègies, no?, que venen del situacionisme, que estan constant, estan presents en, no sé si, sí, de forma molt... A mi m'agradaria que poguessis explicar una mica, diguéssim, en quina mesura és important... No, no, jo crec que té a veure també en un altre moment inicial de la meva formació, bueno, que era adolescent, no sé quina edat tenia, pues, 17, 18, i tenia, pues, no sé, pues, els moments que tenia jo d'estar amb mi era caminant. Era una època en què també escrivia poesia i llavors el que feia era caminar i el caminar a la ciutat i, pues, no sé, era natural. I llavors això després vaig entendre que era una deriva, en certa manera, com em deixava. Llavors, deixem això, d'una manera molt natural ho vaig incorporar, el caminar, el cantar caminant, el pensar, l'escriure caminant, i després veure la ciutat caminant, entendre-la com un còmic també, els aparadors, pues, aquesta visió. Això estava allà. Això, quan començo a fer coses, descobreixo després el situacionisme, el detornament, i llavors veig, hosti, però és que la respons, el situacionisme i la cosa que és el detornament, diguéssim, és una cosa molt potent, o sigui, és un dels pocs moments, o sigui, el moviment, diguéssim, en certa manera, un dels moments revolucionaris que va fer servir el còmic com a mitjà, mitjançant el detornament. Llavors hi ha un moment que dic, hosti, pues això és que ja està fet, però tinc que continuar fent-lo. I com a mitjà, barrejar el detornament amb la deriva em va permetre generar tota una sèrie d'obres, no? Que la més clara és la que vaig fer a Egipte, que és The Green Detour, no? I The Green Detour seria com... bàsicament, ho explico, no?, The Green Detour. Sí. Pues The Green Detour la tinc per aquí, és una cosa que el Mac en té, una còpia. És un còmic
És un còmic per fascicles, diguéssim, per entregues, i que és un sistema de distribució que jo havia fet ja anteriorment. El primer cop ho vaig posar al terme en una exposició que vaig fer a l'Espai 13, que ja soy Sauce, on un còmic, eren quatre còmics, de fet volia fer més, però no em va donar temps, que fer còmics és molt complicat i molt difícil, que això a vegades la gent no ho entén, però si els dibuixes tu és una cosa que costa bastant. I llavors era un còmic amb uns personatges, això no me'n recordo quin any és, això és el 2004. 2004. Pues són uns personatges que estan per a Barcelona i, bueno, bàsicament, pues una mica, són una mica outsiders i, bueno, i és una mica una història surrealista on, a l'arribar a la darrera pàgina, et diuen, mira, la Fundació me diu, continuarà, no et deia ni res. O sigui, llavors se suposava que tu havies d'anar a aquest joc, pues la Fundació Miró, per trobar el següent número. Llavors, el següent número pues, et portava a una llibreria del centre de Barcelona i el tercer número et portava a un altre lloc i llavors hi havia un itinerari. Això, que en aquesta, quan ho vaig fer a la Miró, no, va quedar a regulero. En quin sentit, però a nivell... Pues perquè era el primer cop que ho feia i a vegades passa que fas les coses i ja l'hem regular, o sigui, ja està, o sigui, no? És que no hi ha una altra, no? I on ho vaig fer menys regulero, crec que va quedar, conceptualment va quedar molt rodó, va ser el Gita, que és la mateixa idea, i vaig fer com una sèrie de... Són aquests còmics impresos en paper molt, molt barat, que això està fet en àrab, i, bueno, i bàsicament és també una història per fascicles, però que es va distribuir alhora en diferents punts de la ciutat, de manera que la història anava sobre quatre personatges molt importants dintre de la història del còmic egipci. Vaig fer una recerca, vaig estar allà visquent, vaig conèixer la gent del món del còmic d'allà, que és una cosa que sempre intento fer. Moltes vegades la metodologia que faig servir per conèixer o entrar en un espai és mitjançant la gent del còmic, que és bastant, a vegades, més generosa que, o tenen unes visions més concretes. També, arribar a un lloc, moltes vegades, si veus els còmics que s'han publicat sobre aquell lloc que es publiquen, també és una altra manera d'entrar, és una metodologia també de recerca que faig servir sovint. En aquest cas, pues, pues era un còmic que explicava la història del còmic egipci i la situació d'Egipte en aquell moment, que són 3 mesos abans de la revolució, que va derrocar el règim de Mubarak, pues, són quatre personatges que es pregunten sobre el perquè del còmic allà, no? I llavors fan tota una deriva pel centre del Caire, on van, diguéssim, tu agafaves el número 1, que és aquest, començava en un lloc concret on estava l'exposició, però segueixes, veus que van caminant. Aquests quatre personatges són el Pato Donald, el Tintín, el... com es diu? Samir, i tots, aquesta mena de mòmia. Són personatges que tenen que veure amb, diguéssim, amb moments molt concrets de la història d'Egipte, també, no? Mm-hmm. És com el passat colonial representat per Tintín, la presència imperialista en l'àrea per controlar, diguéssim, com a zona concreta, complicada, dintre de l'Orient Mitjà, que seria el Donald. Hi ha el Samir, que és aquest personatge, que és un personatge sorgit d'un còmic que es va fer com a propagandístic després de la revolució de Nasser, o aquest personatge que era més crític, que és el Ciudadano Machacado, que li deien, que sembla una mòmia o un esquelet, però no, sembla que és un funcionari i era un personatge crític que va ser censurat per al règim de Mubarak. Mubarak, en aquell moment, quan va fer això, anava en contra del còmic independent. Llavors, no hi havia voluntat, o sigui, s'estava censurant còmic. Llavors vam fer això, vam portar-ho a terme i vam fer aquesta distribució tangencial, estranya, on els còmics estaven en diferents punts de distribució, tu agafaves un, arribaves a un dels punts de distribució, començaves a llegir i els personatges et portaven, aquí va Talat Harvest Square... A diferents punts de la ciutat, sí, no? Sí, i acabaven una llibreria. I tu anaves a aquella llibreria i... hi havia una pila de llibres i els personatges es trobaven allà, a la llibreria. I aquesta cosa de set específic, on, diguéssim, la publicació, com la que hem vist abans, sempre es troba en el lloc on es produeix la narració. Llavors hi ha aquesta fixació.
I, bueno, i llavors això passa al Museu Egipci, a l'interior del Museu Egipci, surt a un quiosc, llavors la següent passava, tenies que agafar el quiosc. El punt de distribució inicial, quin era, Francesc? O Clar, això sigui, on... el que vaig aconseguir va ser fer un loop, si us ho puc passar, una de les Sí. imatges. Mira. Entenc que era un Sí. espai d'exposició. A partir Clar, d'aquí... però no, perquè la idea, més enllà de que hi hagués un punt d'inici, tu podies sumar-te, diguéssim, veieu, això és un mapa del centre del Cairo i hi havia els diferents punts, hi havia 9 punts en total i llavors, però tu podies accedir a aquesta narració, que era un loop, era una narració en loop, o sigui, és una publicació en loop, entendre-ho. Jo podia començar en un punt, però podia començar pel punt número 7 també. Llavors és una publicació inserida dins l'espai públic on, que és un loop i que pots ficar-t'hi en qualsevol moment. El tema és una publicació amagada que no trobes enlloc. Només has de posar-te en contacte amb el punt de distribució concret, que ens tenen quioscos, llibreries, trobar-ho, i era, un cop havies trobat allò, sí que podies introduir-te en aquesta circulació que realment després sí que transmetia un missatge que a vegades era crítica amb el règim. Vale. No? Llavors, Era com intentar trobar estratègies és com és com una estratègia, que després, si no m'equivoco, tot sí. bé? No sé, la diadema aquesta, que Ah, no sé, no sé tan et bé. fa mal? No, no, ja està. Sí? Estratègia que, per exemple, si no m'equivoco, també trobes amb l'altre projecte, no? Del quiosc al Caire, no? En Sí. el moment que fas parlar les pedres, no? Sí, sí, us vaig ensenyar aquesta obra que pertany a la col·lecció del MACBA. On està ara? La del quiosc del Caire. Sí, aquí. Visualització, aquí. Ah, estan aquí les ulleres. Vale, pues, bueno, pues això, quioscos he fet molts. M'interessa la idea del quiosc, que és una cosa que, bueno, entenc el quiosc, tinc diverses idees al voltant del quiosc. El quiosc és com una arquitectura d'informació, que és com bastant, diguéssim, té unes regles, i el que a mi m'interessa és que funciona com a càpsula de temps, una cosa que no, és un espai de flux temporal que va canviant cada dia, però que és una idea que m'agrada molt, que m'interessaria i que m'agradaria fer en algun moment, no ho faré mai, però la idea de crear un museu dels quioscos, una cosa que m'interessa, és com us imagineu explicar la història del món a partir de quioscos cristal·litzats en moments molt, molt, molt concrets. Pues imagina, pues, entres a el quiosc del dia que es va declarar la Segona Guerra Mundial, no? Pues tens el quiosc tal qual era, no? I llavors amb totes les publicacions de Berlín, per exemple, no? El quiosc del dia que es va produir, no el dia després, sinó el dia que van ser els atemptats de l'11 de setembre. Pues seria una manera de tenir una visió global, estranya, de l'estat quo, de moments molt determinats. I això, diguéssim, seria com una visió diferent a entendre com es construeix la realitat, no? I la subjectivitat a partir d'aquestes visions de quioscos cristal·litzats en moments molt determinats. No? No només el que passava aquell dia, sinó quina era la moda, quins eren els cabells, de què es parlava, quina llibertat. Diguéssim, i això és una idea que m'interessaria, bueno, més desenvolupar a nivell teòric, però m'he trobat que al final he fet com en total, no sé si he fet com uns 10 quioscos en total, doncs que en certa manera ja reprodueix això. Aquests quioscos que he fet normalment, jo no només no faig una fotocòpia i ho reprodueixo en 3D, intento sempre afegir més, de tornar-los, afegir el contingut extra, fer el comentari. I en aquest sentit, en aquest del Caire, també coincidint, penseu que l'exposició es va inaugurar, que era un mes abans de les protestes, i ja al carrer hi havia molt de lío, o sigui, ja es notava. I llavors, clar, això va ser bastant interessant, perquè per produir-ho allà passava una cosa, que jo ho vaig maquetar tot, jo volia que sortissin aquests globus que sortissin directament de les cares dels dirigents. Em van dir directament que era impossible, que aniríem a la presó tots, que no podíem posar... Que això... I igualment doncs, vaig inventar-me aquestes pedres, que són el pes que posen perquè no amb el vent no s'envolin, i d'allà sortien aquests globus de text on les pedres parlaven de
d'una comunitat. M'interessa, si tornem a la imatge d'abans, m'interessa, entenc sempre els quioscos com una comunitat. Sí, des del punt de vista, per exemple, un quiosc normal, el d'aeroport, que està ple de revistes, per exemple, sempre hi ha moltes cares que et miren, són cares que et miren als ulls i moltes vegades estan a una altura determinada, més per sobre, és perquè quan fiques una revista davant de l'altra, els ulls sempre acaben sortint i els ulls t'acaben mirant. Llavors, això són estratègies de comunicació, però també m'interessa com aquesta entendre aquest quiosc com una mena de, una comunitat de cares que poden emancipar-se també, no? I de personatges que poden de sobte començar a parlar. I de fet és el que faig. Aquests personatges en aquests quioscos que faig normalment els poso a parlar. I començo, amb l'estratègia aquesta de la eina del globo de text, genero diàlegs i genero comunitats. Les comunitats dels quioscos. I cada quiosc sempre es vincula a una ciutat concreta i a un moment determinat parlen d'aquella ciutat, d'aquell país, o d'un context determinat. En aquest sentit, com vaig tenir que fer aquest subterfugi de la pedra, parlen d'una comunitat de pedres que viu en aquest quiosc i que vol marxar d'aquest quiosc. I era una mica la situació que s'està produint en aquell moment en el Caire. No? I sempre està així, no? Generar aquest, mitjançant el llenguatge del còmic, activar totes aquestes portades i, diguéssim... Hi ha una cosa... més tècnica, és que veieu, un altre cop jugo aquesta complexitat absoluta, sembla que tots els diaris siguin diferents, i no. Si veieu... Sí, quin és el contingut? El contingut, que també, en certa manera, podria fer un comentari. Bàsicament el que faig és comprar un dia... vaig un dia a un quiosc, compro tots els exemplars, un de cada, ho escanejo i començo a modificar. I després imprimeixo una còpia, però faig 2.000 còpies, per exemple, amb la rotativa, i llavors, dintre d'aquesta publicació, hi ha aquest diari, estan tots. Són les portades. Exacte. I jo, de només tots els diaris. Modificant, posant un darrere l'altre, construeixo aquesta escultura. O sigui, l'escultura es construeix només amb un exemplar. Sí. I la tirada, que conté, diguéssim, és com l'ADN, cada diari conté l'ADN del conjunt, llavors permet reconstruir tota aquesta escultura. No? Mm-hmm. Que això també és un recurs, no?, que utilitzes després amb el projecte de Venècia, no?, de Fumetti. No? Fumetti és com continuaríem amb la línia aquesta dels itineraris, de com una publicació... Ah, bueno, allà vaig fer dos quioscos grans a Venècia. No, ho dic, lo de les portades, no?, que en realitat, a més, acabava de sortir lo de Berlusconi, no? Sí, que... en aquest cas, que era, allò vaig comprar totes les portades el 15 de març de 2015, sí. I aleshores què va passar? També jo interpreto, també m'interessa la visió del quiosc com una mena de... com una tirada de cartes. A mi és una cosa que m'interessa. Posar-te al quiosc abans, com, saps, segur que hi ha gent que pot llegir els posos del cafè, de la mateixa manera, crec que és important cultivar la contemplació d'un quiosc aturat i intentar llegir coses més enllà del que les publicacions diuen, com a eina de, diguéssim, de... de lectura, no? Sí, però com de lectura de futur, també, no? Mm. De predicció o de... una visió, tenir una visió com més... que vagi més enllà, no?, del present. Però és una cosa que m'interessa bastant, això. Mm-hmm. I sí, això. I en el cas de... no sé si ara... jo ho he connectat amb el del projecte de Venècia, sí. Però no sé si et donava per més que res per al tema, diguéssim, d'aquest recurs de les portades, de la presència del quiosc, sí. I vinculat també amb aquests itineraris. Jo crec que és un projecte que és interessant perquè, a més, també amaga un relat molt interessant a nivell, diguéssim, d'aquestes investigacions tan site-specific, no? Que tu desenvolupes, o sigui que més enllà d'aquests formats i aquests dispositius, en el teu treball a mi em fascina molt també els relats, no? que estan o sigui, les històries en si, no? En el cas del Fumetti, llegir el còmic, no? Més enllà de la qüestió instal·lativa. Acompanyant els quios que vaig fer a Venècia, hi havia també un itinerari intern dintre del que eren els Giardini de Venècia, i hi havia una sèrie de... Ah, mira, passem a... Sí, la imatge. Hi havia una sèrie d'informadors i... on que... Ara és el Caire. Sí. Que el que feien era... Mira, aquí està... Espera. Ho veieu, no? Mira, faré sí. Alguna més.
Bueno, pues sí, més Sí. macarrònic, però mira. Pues, hi havia una sèrie, dintre del jardini, hi havia tota una sèrie d'agents amb les samarretes que portaven aquest salami i que estaven repartint, també fent un itinerari, repartint al públic durant la setmana inaugural de Venècia uns còmics. Llavors també era aquesta idea d'un circuit intern que passava dintre del jardini de Venècia, on vaig rescatar dues figures oblidades de la història del còmic italià, que té una producció enorme de còmic porno, i dintre d'aquesta producció enorme pues, van tenir els editors que feien aquest tipus de còmics, van trobar el nicho gay i van publicar al seu moment pues, dos sèries, una era Rolando el Fico i una altra era Gary de Sukiya, on hi havia personatges principals gays. I això, diguéssim, sota una apariència d'armari, es va distribuir i va tenir molt d'èxit a A Itàlia, Itàlia. a Espanya, però també a Llatinoamèrica. O sigui, llavors, això que m'interessa molt és com Itàlia va marcar en aquell moment, que són 70, 60, 70, un imaginari molt concret sobre la sexualitat que va circular als països del sud d'Europa i Llatinoamèrica, generant també una realitat concreta. O sigui, generar un imaginari i entrar a les subjectivitats i produint certes coses. Llavors, una cosa que a mi m'ha interessat i com de sobte aquests personatges que van ser molt importants per a algunes generacions de gent, de sobte estan oblidats, no?, dintre del país on es van originar. Llavors la meva idea era recuperar aquests personatges, Rolando i Gary, i fer un còmic on ells visiten una bienal de tornada, que és la bienal del còmic, no?, del còmic LGTBI de Venècia. I llavors ells van de pavelló en pavelló i els pavellons, en lloc d'haver-hi art, hi ha pues, representacions nacionals de comiqueros LGTBIQ. Llavors és això, ells anant. Llavors això es distribuïa també en llocs molt concrets, era sota les faroles que hi havia fora de certs pavellons, i llavors hi havia tota una sèrie, mireu, són aquests còmics. I estava vinculat a una instal·lació determinada, en aquest cas, Francesc? Bueno, aquest imaginari porto bastant de temps investigant-lo, i ho he recreat. És una cosa que a vegades hi ha imaginaris. Per exemple, el que passa amb Gary i amb Rolando són coses que no estan a cap biblioteca, a cap centre de documentació LGTBQ, perquè era basura, diguéssim, no? Eren representacions a vegades estereotipades, o a vegades al ser còmic i porno, pues això ningú ho guarda. No té el dret de pertànyer als arxius. Llavors això tot està en col·leccionistes privats i difícilment està desapareixent, en certa manera. Llavors per mi era important recuperar-ho. I això és una recerca que porto temps portant, no? Aquests personatges els recupero i, en certa manera, els rellegeixo i els hi dono una altra entitat, els modifico una mica perquè es preguntin el perquè de la seva existència, o què va passar en aquell moment, o quina va ser la seva recepció, o què passa amb ells avui en dia. Llavors, això és una de les diguéssim, una de les maneres que ho he exposat, però també he fet alguna instal·lació més gran, també desenvolupant, diguéssim, tot l'univers d'aquests personatges, no? Que és, per exemple, aquesta... A veure, tornem aquí. El La de de Gary, que Gary. vaig fer a... No, no és aquesta, perdoneu. Aquí. Pues aquesta, que és com una instal·lació reproduint diferents llocs on trobes còmics d'aquest tipus, no? Llavors, reivindicant, vaig fer cinc còmics diferents, un per cada lloc on es havia editat, reivindicant un passat i una circulació i una distribució de la sexualitat en un període molt concret i com això va afectar, pues, a generacions molt concretes, també. Està passant una mica el que pensàvem que passaria, El que, no? Ja ens va que passar. era l'hora de poner El el vídeo, i vídeo, no hem fet res però a encara. mi m'agradaria que abans, robar una mica de temps del guion, que potser poguéssim parlar d'una d'aquestes publicacions, per exemple, la del Fahrenheit, Sí. vale? Com a, també per aquest Vale. recurs de Tucnamán que estàvem dient i perquè, bueno, penso que és un projecte
Sí, és un... bueno, diguéssim... Bueno, perquè a mi personalment és un projecte que m'agrada molt. Fahrenheit, a veure, diguéssim, bueno, hi ha molts artistes que han treballat al voltant de la novel·la o de la pel·lícula, de Ray Bradbury o de la pel·lícula de Truffaut. I, bàsicament, si parles de llibres i de distribució, crec que la pel·lícula i el llibre són molt importants, perquè parla de la desaparició dels llibres i quan desapareixes, clar, fas desaparèixer un mitjà, però no un contingut. I el contingut s'adapta a un nou mitjà i a una nova distribució, en aquest cas, pues, els homes llibres, no? Que surten. Més enllà d'això, jo el que no és tan comú quan llegeixes la pel·lícula o quan llegeixes el llibre, surt que dintre d'aquesta societat totalitària hi ha, que és aquesta societat fascista on cremen els llibres, es permeten tres tipus de suports per donar a conèixer, pues, continguts, bueno, de qualsevol tipus de comunicació i d'espectacle, que són la pantalla, el muro pantalla, que ara, diguéssim, ja tothom té un muro pantalla a casa, més o menys, no? Un pantallón. L'altra cosa és el porno 3D, que surt al llibre, no surt a la pel·lícula, però bueno, diguéssim, és algo que aquest consum de porno 3D, revistes porno 3D, i l'altre que surt és els diaris còmic. I, diguéssim, en algun moment de la pel·lícula Que tens la surt, sí, imatge, tinc la pobra, està imatge, sí, aquí el si DJ. poguessis estar més a prop, jo et Sí, podria fer no, d'aquí jo era d'assistent amb les d'aquí. imatges, Mireu. però jo crec que està bé veure aquesta imatge. Pues el personatge principal surt diverses vegades amb aquest diari còmic, que surt, i llavors era un prop, una cosa de la 13 de la pel·li, això no existeix, no? I el que vaig decidir, en certa manera, és reeditar-ho, fer una reedició. De fet, ja es veu que és una cosa dibuixada, no? Així com cutre, no? No? No, que no té... Llavors el que vaig fer va ser una versió d'aquest còmic, no? Amb la informació que Amb la tenies. informació, si vaig extreure, diguéssim, una cosa que és només una cosa, un prop, una cosa de 13, llavors la vaig treure. Vaig documentar-me sobre l'interior, perquè hi ha algunes imatges que no surten al film, però surten, pues, són imatges d'aquestes que es van fer durant la... Sí que surt un fragment de l'interior, que són aquestes aquí, que surten com unes imatges del Ku Klux Klan estranyes, però que lliguen molt bé amb la temàtica, no? De la pel·li. I bueno, vaig fer aquesta edició de, pues, una cosa que no existia al món real, bueno, més enllà d'una cosa d'atrezzo, pues vaig fer una edició d'això, no? I a més hi havia com una història també com amagada, Sí, no? Sobre... a més a més, quan em poso a investigar, pues, què passa? Que descobreixo que el mateix lloc on Truffaut va filmar la pel·lícula, és uns estudis de Londres, era el lloc on es filmava el mateix any, bueno, s'estaven filmant les pel·lícules del 007, i que el dibuixant de la tira del 007 feia un dibuix molt semblant al còmic que surt allà. Llavors vaig fer aquesta, com vaig pensar, igual és un dintre dels equips de producció, hi havia certa relació, i vaig tenir aquesta fantasia de possibles ressonàncies internes en aquell moment de la producció de la pel·lícula. La primera sessió que vam fer del que pot un llibre va ser amb el Francesc, ai, amb el Francesc Ruiz, no, amb l'Enric Ferrés, Sí. que, bueno, perquè en el seu moment es va fer l'exposició Sí, comissariada per la la Montse pantalla. Badia, Sí, ADN sí, sí. Platform, i el catàleg de l'Enric era un catàleg no imprès, no? Que Vale. d'alguna manera, bueno, que era una deriva també sobre aquest aspecte, diguéssim, de l'oralitat, no? I també hi ha per connectar-ho con el, no? Això que comentaves, no? De la possibilitat aquesta també de desaparèixer, no? Hi ha un moment donat en el qual, doncs, jo crec que tot això, potser m'equivoco, però per mi d'alguna manera tot això al final acaba confluint, no? En un projecte, no? Que és el de distribució perturbadora, que d'alguna manera sempre ha estat allà, perquè tu sempre estàs dret amb el concepte de distribució pertorbadora, però en un moment donat pues, l'anomenes, no? L'assenyales i l'anomenes de forma explícita com a projecte. I jo crec, bueno, el Francesc, no? Potser mostrem el vídeo així sin explicar mucho i després Sí, comentem, vale. no? Així a saco. Ah, venga.
El vídeo. Sí, jo crec sí, vinga, que, sí, Francesc, sí, sí. Així a saco i Sí, després ja comentes. Sí, sí. Vale.
Clar, suposo que molts heu anat seguint, jo sí, vull seguint l'Instagram del Francesc, on allà tens un arxiu bastant brutal de tot d'imatges vinculades a aquest projecte de la distribució pertorbadora, no? Bueno, a mi m'agradaria que m'expliquessis, però sens dubte, clar, aquí és distribució d'objectes i cossos, no? Mm. I la relació aquesta, diguéssim, de... Sí. Bueno, hi ha un moment en què començo a interessar-me per el tema de la distribució, en certa partida, perquè per tot el tema que havia estat fent amb els llibres, i també per a l'hora d'aprofundir en figura, una figura com Ray Johnson, que és qui va començar, a partir de la New York Correspondence School, el tema de començar a investigar, bueno, a fer coses dins d'un circuit, el circuit de correus, i començar a moure coses físiques. No? És un moment que està molt lligat també amb l'aparició del llibre d'artista, diguéssim, és una cosa que de sobte va lligar. I alhora vaig començar a interessar-me per, diguéssim, el que és la distribució de coses físiques, no? Ja no només de llibres, sinó en general, no? I aleshores, pues, no sé, vaig començar a fer una recerca des de diferents espais, no? O sigui, des del meu Instagram, a partir d'unes imatges que començava a detectar que circulaven per la xarxa, i vaig començar a triar, i que, en certa manera, com el vídeo que heu pogut veure aquí, parla de certa nova mobilitat, una nova tecnologia que ens fa moure d'una manera diferent, no? Una cosa que quasi artificial, que vincula els mons virtuals, amb aquesta necessitat motriu que tenim, amb necessitats d'aparcar nous espais, que té a veure també amb, doncs, això, conquistar sempre nous espais, no? Doncs això, diguem que és un... i que ressona per molts llocs, és el que he començat a col·leccionar i a activar mitjançant ja només aquesta col·lecció d'Instagram, sinó a partir de certa obra que estic produint i també de tota una sèrie de tallers que porto ja des del 2015 fent, que es diuen distribució pertorbadora i que intenten, pues, ajuntar un grup de gent i
fer una reflexió en comú sobre idees de distribució de mercaderia global, infraestructura, sobre el que és la funció del llibre d'artista i de com intervenir els circuits, i també sobre la idea de desaparició, que és una cosa molt important, com una física i humà, i se dice, com dels individus que desapareixen, no? Com una manera de, també, límit de distribució. No? Llavors, a partir d'aquests tallers, que regularment els vaig fent, pues això, pues anar generant un imaginari, anar construint, de sobte, pues tot un corpus d'obra i de pensament, o de pensament compartit, no? D'estudi, pues al voltant d'aquestes qüestions de distribució. No? Jo crec que vaig participar, no sé si era el primer que vas fer en GAR. Clar, això després va tenir una... I... El primer el van... que va ser el primer, va ser com... En GAR, pilot, no? Sí. Això finalment, el que feien després del... Va ser brutal. ...del taller, quedàvem a Plaça Catalunya quan ja havia passat tot el del 15M, no? Sí. Ja està, però per repensar la plaça sota la idea de distribució. Tots aquells circuits invisibles que acull la plaça, tot el que queda soterrat, tot el que amaga, pues vam començar a fer, pues això, recerca conscient dins la plaça, i vam començar a detectar coses. I aquí veig que hi ha varia gent, no? I llavors vam fer coses com, vam detectar que els hotels de la plaça es podien llogar per hores, no? per fer una migdiada. No, era per un altre tema, no? El tema sexual, no? Després hi havia el tema de... Vam detectar, pues, clar, mai havíem anat al Banc d'Espanya, havíem entrat, i vam entrar que hi havia, i vam veure que hi havia una placa honorant a Franco, no? O vam entrar al Corte Inglés... Vam entrar al Corte Inglés i vam acabar els vestuaris dels treballadors del Corte Inglés. Identificar el flux de sortida dels treballadors a les 9, i l'Anna es va colar amb els varios, treballadors... Varios. Amb el flux, i van acabar els vestuaris de... Sí. I després van sortir per la sortida de darrere de... Pues era detectar, i van fer un programa d'intervencions il·legals, públiques, vam editar aquesta cosa que imitava els fulletons turístics, i hi havia tota una sèrie d'intervencions de molta gent. No? Jo, en el meu cas, vaig intervenir a la FNAC, així com a bona librera, no? amb materials, diguéssim, parasitant, i bàsicament pues, el que vam fer una mica tots va ser això, no? Parasitar la plaça a través de diferents projectes. I això com continua, i tot aquest tema d'una visió més de vincular-me a la distribució, pues des de, ja no només des del llibre, no? Des del còmic, ja com intentant... Però bueno, sempre surt el còmic, i surt com a llenguatge, com a manera d'articular tots aquests temes, moltes vegades també surt el còmic, i bueno, la publicació, i bueno, que és quasi... Bueno, en fi, sí, surt això. Però és curiós, perquè en el moment això que assenyales, que és el que ens va passar a totes les que estàvem en el taller, però també passa veient el teu Instagram, que en el moment en què ho assenyales és com que de sobte està a totes partes, no? I que t'ha passat que de fet t'envien imatges, bueno, no? Ara ja... El que passa és que la gent, diguéssim, ja, no sé, tampoc, però la gent, clar, ja sap una mica el tipus d'imatges que busco relacionades amb mobilitat, amb transport, amb... I quan es produeixen situacions estranyes, no? I la gent ja, en aquesta curadoria que faig de celletria, llavors hi ha molta gent que ja m'envia coses i superbones, i jo passo, o sigui, ipso facto, a compartir-les, no? I llavors ja és com una comunitat de gent ja col·laborant, no? Amb aquesta idea. Molt bé. Francesc, et sembla que ara passarem al vídeo aquest, que jo el plantejo sempre com un regal, que pot agradar o no, però és un regal, diguéssim, de selecció de publicacions de l'arxiu de publicacions d'artista al MACBA, que d'alguna forma pues, vinculo el treball, en aquest cas, del Francesc. Però abans potser estaria bé, no? Ja que tenim aquí la publicació i que jo crec que s'acaba de publicar ara, o fa relativament poc. Sí, bueno, sí, en, sí, en tot fa. Cas és de l'exposició que vas fer al centre, al K2M de Madrid. Sí. Té. Però ja tinc aquí una altra. I no sé si volies... No! Què ha suposat per tu, d'alguna manera, aquesta retrospectiva? Com està plantejat el llibre? Bé, bueno, és... Diguéssim que és la primera
com és el que li diu a mid-career, no? Mid-career show, no? Que, pues, jo què sé, tampoc és que tinguis moltes oportunitats a la, a, per desenvolupar un tipus d'exposicions d'aquestes. Llavors, jo crec que és una cosa que t'hauria d'arribar als 40, depèn de la producció que tinguis, per mi m'ha arribat als, quasi als 50, no? I llavors és el, bueno, pues el moment que tens d'activar, diguéssim, o posar tot junt, o fer una tria de la teva trajectòria per posar-la tota en un lloc, no? I, i fer tria i valorar el que has fet, no? I veure, pues, hòstia, pues sí, no? Pues hi ha relació, hi ha no sé què, hi ha línia, hi ha no sé què. Com que això llavors ja estava passant, no? Sí, en aquell projecte. Però ha estat projecte, una oportunitat molt, molt bona de posar-ho tot, diguéssim, i també per, un cop fet això, també per començar a fer aquest exercici de repensar la producció pròpia bueno, i la carrera, per començar a prendre decisions del que vols fer, el que no vols fer, cap on vols tirar i el que et queda per fer. Llavors ha estat un exercici bo. I la publicació, pues, ha servit per acompanyar no només l'exposició que acabes escoltat, sinó per aquest espai de reflexió, i que és molt, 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 molt important. Uns textos molt bons, a més, sí. Vull dir que és una molt bona... bueno, parlarem ara d'aquestes instal·lacions així amb escala 1-1, és com colossal. Jo quan vaig veure, jo crec que et vaig enviar un missatge, perquè se'm va posar la pell de gallina, quan que dic, hòstia, se'ns... no, és correus, però se m'està posant, no? Però bueno, això en parlem després, perquè d'alguna forma, o sigui, això, formar part, diguéssim, del teu present, inclús projecció cap al futur, no? Del teu treball. I si et sembla, anem a veure aquest vídeo amb les publicacions de l'arxiu. Super. La primera publicació d'aquesta selecció és The Book on Books and Artist Books, de l'Arnaud Desjardin, artista francès, que parteix d'una exposició que va fer de llibres sobre llibres, de llibres d'artista, i on va classificar d'alguna manera en diferents categories, doncs, el tipus de publicacions. He escollit aquesta publicació perquè penso que és important en el treball del Francesc Ruiz, les publicacions d'artista, també com a armes, com a dispositius per subvertir, diguéssim, sistemes de producció i de distribució dintre de l'art, no? Del mercat de l'art, i perquè d'alguna manera totes les seves publicacions o molts dels seus projectes estan plegats també de publicacions, no? A nivell meta. Aquest llibre és un, sens dubte, un llibre de referència, però també està concebut com un catàleg d'exposició i com un llibre d'artista en si. Si entrem en el món del còmic pròpiament, que sens dubte caracteritza l'obra del Francesc, he seleccionat aquesta publicació, que em sembla fonamental, que és Un Faul Duo, la història en el Faul Duo Mundo Moderno, que és una iniciativa o està produïda pel col·lectiu Faul Duo de Buenos Aires, i bàsicament el que van fer ells va ser... És un col·lectiu que es centra en la investigació, en l'experimentació del llenguatge del còmic. I el que van fer va ser partir d'un assaig de l'any 1970 i pico, de l'Òscar Massota, personatge que va introduir la filosofia lacaniana a Espanya, però entre d'altres coses també va teoritzar molt sobre el còmic i el va reivindicar dintre del que era, diguéssim, l'art contemporani. I ell va fer aquest assaig, La història en el mundo moderno, i el que fa en Un Faul Duo és convidar tota una sèrie d'artistes que treballen amb el còmic a tornar a narrar, diguéssim, tots els capítols que conformen el llibre amb el llenguatge del còmic, no? I d'alguna manera, doncs, converteixen aquest relat en paraules en un relat visual. Entre d'altres, van convidar a Martín Vitaliti a narrar el capítol dedicat a Llatinoamèrica, i en aquest sentit també he volgut seleccionar una publicació de Martín Vitaliti com a artista que també treballa amb el còmic, no? Artista que també, doncs, ha desenvolupat gran part de la seva pràctica a Barcelona. Amb aquesta publicació de Save Us Publications, Línies Cinètiques. Save Us Publications és aquest projecte editorial de Ferran Alotro i Irene Minovas, que ja l'hem tret en alguna altra selecció. I aquí el que fa Vitaliti és partir, diguéssim,
de vinyetes preexistents i el que fa és de construir, és a dir, treu el contingut, tot el contingut, i l'únic que deixa són aquestes línies d'expressió típiques del còmic, les línies cinètiques, generant, diguéssim, un nou relat, no? Aquí hi ha una mena de faixa també que es converteix en pòster, per una banda, i també serveix, diguéssim, en els editors i en el mateix artista com per poder explicar una mica aquesta publicació, que com veieu, en aquest sentit, doncs va nuar d'explicacions, no? No podia faltar també una publicació de Dieter Roth, que en el seu moment va publicar amb l'editorial Hansjörg Meyer una col·lecció, diguéssim, de publicacions que bàsicament el que feia era partir de materials preexistents, de pàgines preexistents, per conformar nous llibres. És una publicació de l'any 61. I en aquest cas, i el que feia, diguéssim, era inclús adaptar les pàgines perquè totes aquestes publicacions tinguessin el mateix format. I en aquest cas m'ha semblat interessant perquè parteix de pàgines, no?, de còmics preexistents, en els quals, a més, perfora perquè també puguem veure fragments de les pàgines següents, amb la qual en realitat es generen com múltiples relats en les mateixes pàgines. I hi ha una primera part, que és aquestes pàgines que venen de pàgines de còmics, de vinyetes, i hi ha una segona part que venen de pàgines per colorejar, no? També amb aquesta idea, diguéssim, de fragment, no? I de perforar la pàgina fent un procés de tornament, igual que el Martin Vitaliti, que també és clau, diguéssim, en el treball del Francesc. Per altra banda, he volgut seleccionar el Christian Marclay a aquesta publicació, To Be Continued. Hem tret alguna altra publicació d'aquest artista en algun moment. I bàsicament és una partitura en la qual, diguéssim, les notes, els elements que conformen aquesta partitura són imatges provenents del còmic relacionats amb les onomatopeies. Llavors, a partir d'aquí, doncs, crea una peça musical a partir d'aquests elements. Hi ha tot un gènere vinculat a les publicacions, com hem dit alguna vegada, diguéssim, que inclouen partitures, que bueno, un dia podríem fer una selecció específica sobre aquest tema. Hem parlat del detornament situacionista. Sens dubte és important en el treball del Francesc Ruiz, i en aquest sentit he volgut també seleccionar una publicació de referència, no?, sobre aquest moviment, que d'alguna manera, doncs, ens parla sobre els diferents artistes que van, primer a nivell com filosòfic, però també diferents artistes que van treballar i que segueixen treballant a partir de processos vinculats al situacionisme, no? I en aquest sentit, doncs, he seleccionat, per exemple, aquests mapes, no? La psicogeografia, no? Aquesta, que jo crec que està com molt vinculat amb el treball del Francesc, no? Aquesta idea, diguéssim, de descobrir, de construir subjectivitats a partir de l'espai urbà, no? L'espai urbà està molt present sempre en el treball del Francesc. Evidentment, doncs, aquest ús del còmic que van fer, diguéssim, els situacionistes, no? Desvinculant-lo del seu significat, del seu contingut original, per donar-li com nous significats normalment vinculats, diguéssim, a qüestions ideològiques, polítiques, o aquest, no? Que també reuneix també, doncs, processos vinculats també al collage, no? A la fotonovel·la, al fragment tan vinculat també al situacionisme i de rebot també al treball del Francesc. També he volgut seleccionar aquesta publicació, que bàsicament el que és un llistat, com el primer llibre que hem seleccionat, d'Arnaud de Jardin, que és un llistat de bibliografia vinculada al situacionisme, no? I aleshores penso que és interessant. El Francesc és un artista de llibres, no? De fet, he pensat de vegades que seria com molt interessant fer un llibre sobre l'imaginari, no? de llibres del Francesc, que ahí lo dejo com a proposta editorial. I en aquest sentit penso que és interessant doncs un llibre, no? amb que inclou un llistat de publicacions. No sé si en aquests moments aquest llibre és de l'any 92,
No sé si ara en aquest moment, diguéssim, amb internet tindria sentit una publicació com aquesta, però en tot cas és interessant. Això és una publicació, una traducció del francès que es va fer en l'any 70 i pico també, sobre un pamflet de l'escola dels estudiants de l'Escola d'Estrasburg, també, doncs, que una espècie com de manifest situacionista que van publicar en el seu moment. I també és una publicació que jo desconeixia i que he trobat en l'arxiu d'aquí del MACBA, on veieu també, doncs, utilitzen, diguéssim, la tècnica del detornament per generar aquest relat. També com a tècnica de detornament, he seleccionat aquest llibre de Mary Cuesta. Mary Cuesta és una comissària crítica que moltes vegades, doncs, ha utilitzat també el còmic, no? Molt vinculada, diguéssim, a moltes qüestions vinculades a l'art popular, i ha utilitzat el còmic, no? per desenvolupar diferents projectes. I aquí és interessant perquè en realitat converteix el còmic, diguéssim, com una eina per construir, diguéssim, un relat de crítica, no? En aquest cas, doncs, converteix la cultura digital en una espècie de boira, no? De boirina, i ens explica com aquesta boira d'alguna manera transforma, no? Atrapa i transforma els accessos de la cultura actuals. Basat, no? amb les tires tan populars de la Rue del Percebe. Quan parlem de còmic, no? de dibuix, però també de còmic aquí a Catalunya, també és interessant, doncs, parlar del treball d'Antoni Arbàs. Quan parlem de Francesc Ruiz parlem moltes vegades de còmic expandit, no? Quan parlem del treball de Toni Arbàs podem parlar també de publicacions o de fanzine expandit, no? En aquest cas, per exemple, ens trobem aquesta sèrie que va fer, diguéssim, sobre experiències compartides, no? amb la seva àvia. És un artista que moltes vegades fa processos de mitificació, no? de persones, d'elements que formen part de la seva quotidianitat, no? En aquest cas una persona, no? la seva àvia. I doncs va fer tota una sèrie, diguéssim, de publicacions on es relatava, diguéssim, diferents experiències. Aquí se m'ha colat el... I després, per una altra banda, per exemple, aquesta publicació que estava vinculada a l'exposició que va fer a la Capella, al Misteri de Caviria, no? dintre del programa de Barcelona Producció, i en aquest cas, doncs, la mitificació, doncs, passa més, doncs, per personatges vinculats, diguéssim, a la mitologia grega, que alhora vincula, diguéssim, amb personatges de la subcultura, no? de l'underground de Barcelona dels anys 70. Jo crec que els uneix molt, sens dubte, més enllà de la tira, del llenguatge del còmic, del dibuix, doncs aquesta fascinació també per l'objecte en paper, no? per la publicació. Aquesta publicació que se m'havia colat per aquí és del Raymond Petitbon, que no podia faltar en aquesta publicació. Penso que és un artista que, bueno, penso que té, diguéssim, moltes connexions amb Francesc Ruiz, sobretot perquè és un artista, no? que prové de l'àmbit de l'art contemporani i que ha estat vinculat sempre, diguéssim, al llenguatge del còmic. Abans, en realitat, estava molt vinculat, doncs, a la cultura popular. Doncs ja sabeu que havia, doncs, fet la coberta del Sonic Youth, vinculat amb diverses bandes de música, però té aquesta qüestió, diguéssim, de vinculació, diguéssim, amb les subcultures, i també hi ha una certa representació, diguéssim, d'escenes sexuals, moltes vegades vinculades, diguéssim, als homes, no? sessions d'escenes homoeròtiques, no? I bueno, en aquest sentit sí que està vinculat molt, diguéssim, molts referents, diguéssim, vinculats a la literatura, no? I bé, i evidentment, doncs, té tota una sèrie, més enllà de publicacions, de llibres, té una producció important, diguéssim, amb aquest tipus de publicació senzilla de grapa més vinculada al fanzine. El Francesc és un dels artistes, diguéssim, més internacionals que hi ha, i que coneix millor el context de publicacions a nivell internacional, i moltes vegades amb entorns que no mirem massa, no? d'Àsia, no? del món àrab. I en aquest sentit, he seleccionat també aquesta col·lecció,
És una col·lecció publicada per Bent, un projecte editorial d'Istanbul, una iniciativa de l'artista turca Banu Senetoglu, que té un espai i, a més, un arxiu de publicacions a Istanbul. I en el seu moment es van trobar una sèrie de, o una maleta que estava plena de diaris, no? amb aquests còmics, no? que explicaven la vida d'Istanbul durant una època determinada, cap als 70s, 80s. I es va saber, diguéssim, que eren els diaris personals de Masih Gult, que era un actor secundari de Turquia, molt conegut, sobretot per pel·lícules que es passaven a televisió, sobretot, etc. I que tenia aquesta doble vessant, diguéssim, com a artista, i havia relatat, diguéssim, tota aquesta història, no? des d'una perspectiva subjectiva. No? Aleshores, doncs, l'artista Banu Senetoglu, des d'aquest projecte editorial BAS, doncs, va fer uns facsímils, com podeu veure, són facsímils d'aquesta llibreta. I em consta que el Francesc és un projecte que li agrada molt i que, a més, doncs, bueno, coneix l'artista, ha visitat en el seu espai BAS i, bueno, sens dubte, volia que formés part d'aquesta selecció com aquest projecte, no? de Salama Loulie. Salama Loulie és un comissari de Casablanca, de Marroc, que va fer va guanyar una de les crec que el projecte deslocalitzat de Barcelona Producció fa uns anys, i bàsicament la seva proposta era reunir a una sèrie d'artistes que treballaven en còmic a diferents països àrabs. Aleshores, doncs, es van fer diverses trobades a Barcelona, en les quals, doncs, el Francesc hi va participar com a moderador, no? com a persona estretament vinculada amb tot aquest àmbit, a banda de que ell, doncs, havia fet diversos projectes al Caire, havia fet alguna residència i diversos projectes al Caire, i que finalment també es va formalitzar amb una exposició a la llibreria Fat Bottom de Barcelona, de la qual em consta que també el Francesc és un gran usuari. Ray Johnson tampoc podia faltar en aquesta selecció. És un artista important en la mesura que, doncs, que entre d'altres coses, va treballar molt, diguéssim, en la línia de lo que és el mail art, no? i totes aquestes qüestions de circulació i de subvertir, no? Processos de circulació o de distribució tradicionals. És algo que el Francesc, doncs, ha incorporat molt en el seu treball. Aquesta imatge és clau del Ray Johnson, no? El mail art no és un quadre, no és un rectangle, no és una foto, no és algo concret, és un riu, no? En aquest sentit, jo crec que és interessant perquè d'alguna manera el que fa és qüestionar, entre d'altres coses, el que és l'obra d'art acabada, no? És més com un concepte, com un procés que flueix i que, a més, es desdibuixa, diguéssim, l'autoria, no? Perquè al final el Ray Johnson el que fa és enviar, diguéssim, materials en els quals convida els diferents artistes, les persones que formen part, diguéssim, de la seva mail list, a que completin, no?, aquesta obra i que enviïn a altres persones. Això és un llibre de referència que va publicar en el seu moment l'editorial Siglio. És una publicació actual, però alhora, doncs, en l'arxiu he trobat, doncs, aquestes joies, que són documents originals, diguéssim, del seu moment, que són, doncs, aquest tipus de materials que el Ray Johnson enviava, diguéssim, en aquest cas, per exemple, doncs, convidava a les persones a que enviessin material a la comissària Marcia Tucker, no? o aquí en el Mike Crane, no? Aleshores, bueno, tots aquests elements molt característics de l'obra del Ray Johnson. També es fa, doncs, aquí teniu, doncs, el New York Correspondence School, que és aquest sistema, és aquest, un cop, diguéssim, es va consolidar aquest sistema de mail art, doncs va crear aquesta escola, que en realitat es va convertir, diguéssim, en un flux a nivell global, no? I bé, per exemple, aquesta estava dirigida a Pere Sousa, que té un arxiu important de mail art, a banda de que ell també, doncs, en va produir, un artista d'aquí català. També és interessant, de Ray Johnson he trobat aquest llibre que reuneix, és un llibre publicat per Something Else Press de l'any 65,
que el que fa és reunir precisament tots aquests, diguéssim, materials, aquestes peces que va enviar Dick Higgins. Dick Higgins era el responsable d'aquesta editorial, de Something Else Press, i aquí el que va voler fer és, d'alguna manera, reunir en aquesta publicació tot aquest material que havia rebut per part de Ray Johnson. També he volgut incloure el treball del Matt Mullican, edicions del 85 al 2012. Això és una edició publicada per Bon dia, Boa tarde, Boa noite, un projecte de Berlín, que bàsicament el que fa és repassar, diguéssim, el treball de Matt Mullican amb edicions i múltiples, no? I bueno, jo crec que sens dubte el treball de Francesc està, bueno, podem relacionar-lo molt estretament també amb el treball de Matt Mullican, no? En aquest sentit, de portar, diguéssim, en un plano, no? L'entorn urbà, no? Després aquesta qüestió, diguéssim, de la iconografia i de la codificació de l'espai urbà, no? Inclús a nivell de la simbologia de la iconografia, no? Hi ha projectes del francès que d'alguna manera també hi ha aquesta simbologia iconogràfica, totes aquestes icones, no? Em fa pensar també amb els yaois, per exemple, no? I sobretot aquesta qüestió, diguéssim, de subjectivació, no? De, per una banda, com de portar la ciutat, diguéssim, en el plànol, no? De publicar la ciutat, que segurament haurà comentat el Francesc, no? I alhora també, pues, ha estat vinculat a aquesta qüestió de la distribució, i ha estat vinculat, sens dubte, també al còmic, no? Per exemple, amb aquesta publicació, no? Que va fer amb Lorenz Weiner i d'altres. I finalment, he seleccionat una publicació que en realitat doncs, no buscava, però són coses que passen quan estàs amb un arxiu, amb una biblioteca, perquè jo buscava publicacions o algun tipus de material que tingués que veure amb les Bíblies de Tijuana, i vaig veure que en aquesta revista, Beat Magazine, vale, que de fet és un dels materials que formen part de l'exposició L'Etam Vit, perdoneu el francès, que va tenir lloc en el Georges Pompidou, vale, que era una reflexió sobre la qüestió del temps per part de diferents artistes, doncs van fer, diguéssim, com a catàleg, van fer tota una sèrie com de diferents edicions, no? I vaig veure que teòricament, però ho vaig veure malament o devia ser un error, hi havia algun tipus de material vinculat a les Bíblies de Tijuana en aquesta revista, no? Aleshores, quan la vaig tenir a les mans, no vaig trobar lo de les Bíblies de Tijuana, però sí que vaig trobar aquest còmic de Jochen Gerner, que és un artista que també penso que és molt interessant, que diria que el Francesc també està com molt interessat en el seu treball, i que d'alguna manera, doncs, fa un còmic, diguéssim, sobre la qüestió del temps, també amb aquest tipus, no, de simbologia que també podríem vincular bastant tant el treball del Francesc com del Matt Mullican, no, d'alguna manera, també amb aquests processos de deconstrucció. I finalment, volia acabar aquesta selecció amb una imatge que m'he trobat totalment per casualitat, però que és interessant, doncs, aquestes coses que passen, doncs, en la biblioteca, que pots estar buscant les publicacions però de sobte trobes altres coses, que és aquesta imatge, que en una pàgina hi ha un fotograma, no, d'una pel·lícula de Bogdanovsky, i en l'altra hi ha aquesta imatge, que és una espècie de paròdia, no, de Superman, doncs, entrant en una biblioteca gegant, no? I absolutament, doncs, se sent absolutament capaç de trobar la publicació, mentre l'altre superheroi, que potser és una superheroïna, doncs, se sent absolutament abrumada per la quantitat i incapaç, diguéssim, de poder trobar el llibre seleccionat. Què tal? Sí, sí, no, m'ha encantat.
sí. El del Jochen Gerner va ser una casualitat, però jo recordo... És que aquest llibre, o sigui, t'has pensat que val 3.000 euros ara, o sigui, està caríssim. Quin? El de Jochen Gerner. No, Jochen Gerner no. Jochen Gerner el conec a ell. Jochen Gerner va exposar a Ed Hall. Vaig comissariar-lo jo a Ed Hall. Vale. I és una persona que vaig conèixer en, a una bienal que es va fer al voltant del còmic, a l'EAF. I és de la... diguem, la corrent més experimental del còmic francesa, que va fundar un moviment que es deia Ubapo, que venia de l'Ulipo, dels experiments literaris d'Ulipo, i que, bueno, que és una persona, bueno, molt important dintre del context francès i internacional, que genera aquests vincles entre art contemporani i còmic. Sí, totalment. No, molt bé. No, deia l'altre dels forats com de... De Terrot. De Terrot, que m'encanta. Sí, sí, és una meravella. Però la tria, que surti el Martín Vitaliti, el Toni Herbàs, que són amics, i bueno, tota aquesta gent. I em fa il·lusió també incloure pues, aquest tipus de projectes, no? Com per exemple el de Bas, no? El de l'Avano Senetoglu, que sempre ha sigut molt xulo amb tu, també, que no és habitual, no? Que amb altres artistes, bueno, que tens un coneixement també de l'àmbit, diguéssim, a nivell de distribució, no? D'arxius, a nivell internacional, que moltes vegades doncs, bueno, no és tan freqüent, no? Que jo potser coneixia doncs, per la qüestió més de fires, no? I en aquest sentit, doncs, bueno, que coincidíem amb tota una sèrie de coneixences que moltes vegades doncs, queda més desapercebuda, no? des de l'àmbit purament artístic, no? I, bueno, però és aquesta cosa del llibreter també, no? de començar. Clar, això dels llibres d'artista, el que passa és una cosa tan específica, tan reduïda, que realment és un club petitet, que de seguida, a més, a nivell internacional, coneixes a tothom ràpidament. Mm. I llavors, pues, sí, clar, si vols un llibre, has d'anar a aquella llibreria i segur que pues, el llibreter pues, es posarà i el trobaràs, o si vas allà i podràs parlar amb ell. I llavors això se'n genera una xarxa que, bueno, que és la que hi és. No? Inventa't una distribució pertorbadora perquè funcioni el tema de la distribució de bueno, publicacions. La distribució és la cosa més pesada i més dura del llibre i és una cosa que és molt... que a més porta una gran quantitat que té un cost molt gran i és una cosa molt, molt, molt difícil. I llavors jo crec que aquesta distribució física és una cosa molt complicada, jo crec que no... Funciona en països, sobretot als Estats Units, en els quals hi ha uns donors. Jo me'n recordo sempre de quan coincidíem, per exemple, a la fira de Libros Mutantes, que vam coincidir amb els responsables de Printed Matter. I llavors, clar, ells em preguntaven com funciona, no, això, en plan a nivell, i dic, no funciona. No funciona, o sigui, el projecte deu diners, no hi ha manera, no se compra suficient, és tot no, molt complicat. Jo crec totalment. I ells ens deien, clar, és que no ens ho podem ni imaginar, perquè nosaltres tenim uns donors, que són els mateixos donors que es donen al MACBA, i bàsicament el projecte no viu de vendre clar. Llibres, que els hi sembla una locura. No? Clar, que això s'ha d'entendre, que el que és el llibre d'artista és una cosa que s'ha de recolzar, que és un mitjà que de distribució d'art, d'idees, molt específic i que necessita pues, això, pues, que la gent tingui cura. I no són sostenibles. No. No. I llavors necessiten de, pues, això, de recolzament o institucional o muntar un club de gent que recolzi, diguéssim, aquestes iniciatives. D'altra manera, no és sostenible. I és una cosa que és així i arreu. I llavors, pues... Jo crec que és molt important que, bueno, no sé, realment que la gent s'animi a recolzar projectes com Múltiplos, per exemple, que era un projecte que realment, no sé, únic al que és l'estat espanyol, i llavors aquesta especificitat tan especial ha d'estar totalment recolzada. Això, o sigui, és una cosa que, bueno, és que no hi ha una altra manera. Ara on estàs, Francesc? Així com per... En quin punt estàs? Què estàs fent? O què bueno, projectes? O... Tinc diverses idees, diversos projectes en marxa, diversos projectes que espero que algú em truqui i que digui, vale, va, anem a fer-ho. De moment, així, la cosa més immediata és una publicació
dintre de la col·lecció que comissaria el Moritz Kung per If Publications. Un projecte d'aquí, també, sí, editorial d'aquí. Sí, la Dariana Serraïma i el Guillem germà, Serraïma. Sí. I això, doncs, no sé, sortirà cap al setembre, m'imagino. I és un llibre que té molt lligat a aquesta idea de la distribució, perquè és que millor no dic res, perquè si no s'avança molt. És una sorpresa, el llibre. I té a veure amb aquestes derives, amb com el llibre suporta aquesta deriva. M'agrada parlar dels còmics, no ho he dit abans, hi ha un terme que m'agrada molt, que és són còmics locatius, que tenen a veure totalment amb el lloc. I en aquest sentit, la publicació aquesta serà una cosa relacionada amb el moure's i aquesta idea de reflexar el que hi ha al voltant quan et mous. I es publica a la tardor, dius? Sí, aquesta és la idea. Vale. Sí. Sí. Pues estarem... I més enllà d'això, pues, tinc diferents, a nivell de publicacions, formo part d'una institució autoinstituïda, que és l'Institut d'Estudis del Porno, junt amb l'Aura Bros i la Lucía de Ganya, i dintre d'aquí tinc la idea, la intenció de muntar una editorial de còmic porno, però m'agradaria que fes una editorial de fluxa, en el sentit de que tothom que vulgui pot publicar. I tot es publicarà. I la idea que no hi ha restricció ni per estil, ni per qualitat, ni per res. O sigui, la idea és... La tot gent el que rebeu ho publiqueu. Sí, hauran de fer 8 pàgines, la gent si vol pot signar o buscar-se un pseudònim i la idea és publicar-ho tot. No, no remunerarà, però nosaltres no treurem res, només el que es vengui serà per fer més fotocòpies, una cosa de fotocòpia senzilla. I estem a treballar en això i després desenvolupant, tinc interès també... Pues continuant amb el treball aquest de l'escala 1, no? Vale, perquè, un momentet, quan et vam preguntar què pot un llibre, no sé si la pots ensenyar a la imatge, això que dèiem, no? Que a tothom li preguntem amb quina imatge respondries a què pot un llibre, no? I el Francesc va enviar una imatge del Mason Williams. Mason Williams. Sí, és aquest llibre. Mason Williams, que va ser un col·laborador, no és un artista conceptual, però no té una trajectòria, però va fer coses molt bones, que va ser el fotògraf del cricket de Ed Rusher. Jo crec que és... Però va col·laborar i estava en aquell moment molt concret i va publicar aquesta bogeria, ell era fotògraf també, que es diu Buzz, i que és una publicació que recull la imatge d'un autobús d'aquests americans Greyhound a tamany 1-1. I és una cosa que m'interessa molt, perquè és una cosa que començo, he començat a fer a partir d'un projecte que vaig fer a Göteborg, també parlant amb influenciat per un personatge de còmic de cultura popular que es diu Danny the Street, que és un superheroi que té forma de carrer i que apareix i desapareix, diguéssim, té una manera de moure's i distribuir es distribueix a mi mateix d'una manera molt, molt, molt estranya. Llavors vaig decidir publicar un carrer. I llavors és una cosa que tinc. Ara he començat a fer, publicar carrers, publicar places... Amb escala 1. 1. I ho entenc com a publicació. I també vinculant, tinc aquesta imatge, a veure, entenent... Això és Bienal de Göteborg. Sí. Bueno, és un fragment de... al fons és un dibuix, també té una narrativa més complexa, però és... La típica carrer comercial d'una barriada suburbial de Suècia, on sempre hi ha les mateixes botigues, no? I generen aquest tipus de fris amb pues, això, pues, el gimnàs, l'església, la botiga de queviures, la biblioteca, serveis socials i la cosa de més immediata de consum. I amb aquesta idea de tira, no? També de tira de còmic. No? Llavors, per mi sempre caminar pels carrers, aquesta cosa que l'aparador, entenc l'aparador com una vinyeta. No? Llavors aquesta idea de reproduir aquest passeig comercial com una mena de tira, no? De strip. I bueno, és una cosa que pues, aquesta va ser el primer moment en què ho vaig portar a terme. Això és jo quan veig això, Francesc, sempre em fa pensar en precisament de l'Etrusche. Jo li dic Etrusher, però jo he sentit de tot. Jo tenia un profe, el Ricard Salvat, que deia o ho dius perfecte o digues Etrusha. Vale. Que sempre em fa pensar no, precisament amb el 26 Gasoline Stations, no? Que en realitat totalment, sí.
està considerada sempre dentro de la història de les, dels llibres d'artista, tindríem que veure, però com la primera, com el primer llibre d'artista, no? Que llavors des de l'àmbit del fotolibre ho reivindica, en plan. Però bueno, en tot cas, era aquesta idea, diguéssim, d'agafar un objecte, diguéssim, popular, en aquest cas doncs, les benzineres, no? I la formalització d'això en realitat era intentar emular aquest recorregut, no? Aquest road trip, no? Aquesta idea, diguéssim, de... I llavors va fer, diguéssim, aquesta publicació amb... I això per mi té algo d'això, no? En el sentit d'agafar, diguéssim, aquest paisatge popular, en aquest cas no a base de benzineres, però de comerços, no? I intentar emular, diguéssim, aquesta sensació que Le Trouchet també emulava a través d'un acordió, no? D'un recorregut. Sí, és algo que també quan ho he fet moltes vegades, quan instal·lo, intento, segueixo aquesta, faig un horitzó, no? O una situació d'horitzó o de... o poso els dibuixos a les instal·lacions, moltes vegades és un no continu, esta es mi playa, que no tinc, no l'ho he portat, però ja era això, no era un continu. Que era un dels projectes... Del primer que vaig fer, de l'any 2001 o així, 2002, sí. Clar, i això és molt interessant també per aquesta idea que tu dius, no?, de la possibilitat de publicar carrers a escala 1, en el sentit de generar un arxiu, no? Bueno, m'interessa això en relació a que dintre del paisatge urbà ha canviat molt, radicalment, en el sentit que ara, amb el fàcil que és imprimir, el fàcil que és la irrupció de la impressió de gran format i del plotter a color i l'abaratiment d'això ha permès que els carrers canviïn absolutament. Llavors, qualsevol aparador ara substitueix per una impressió de plotter, un vinil de plotter, llavors per una imatge, hi ha tota una sèrie d'imatges. És una cosa que jo li dic, ho malinterpreto perquè ho vaig llegir un cop quan vaig veure una conferència, el printernet, aquesta possibilitat de baixar-te un JPG, imprimir-ho gran i forrar el teu negoci amb això. És veritat, aquesta facilitat per baixar Photoshop, imprimir, generar, està generant una nova pell que no s'està parlant amb els arquitectes, quan he parlat no tenen gaire present, però és un nou passeig urbà que es construeix a partir d'aquesta capa adhesiva, impresa. Llavors a mi, jo he començat a fer servir, a fer coses, aquestes publicacions, aquest carrer, per exemple, Tamayugu, es basa en aquesta idea d'una impressió de gran format que jo faig l'arxiu al meu ordinador, ho imprimeixo a tamany real. No? I llavors m'interessa aquesta idea de no publicar com a llibre, sinó algo que és publicable de tant en tant. És un arxiu a tamany real que es pot publicar, que és una idea molt borgiana. On demand, no?, d'alguna manera, no? Amb el sistema, diguéssim, Sí. Però, bueno, una cosa que queda ja, aquest carrer de tant en tant pot sortir com el personatge que deia, o desapareixer, però està allà. No? I el treball més recent, seguint aquesta línia, és aquesta plaça que vaig fer al K2M, pues, on realment era com un resum d'una espècie de centre, plaça, on conviuen diferents tipus de carrer, diferents tipus de distribució, i bueno, era com un lloc amb molt de soroll i molt de lío. Però també amb aquesta voluntat de fer-ho en tamany 1-1. I és tot realment totes aquestes impressions plotters, una tras una, no? Panelat i afegit això. Molt bé. Francesc. Ja està. Mil gràcies. Jo m'hagués passat d'aquí un bon rato, però bueno, tu deus estar, perquè has compartit com molt i t'ho agraeixo molt. No, gràcies a tu també per, bueno, en fi, també tampoc hi ha totes oportunitats, no? No, i a més això és molt xulo perquè a més, com sabeu, més enllà que es retransmet així en directe, però queda com a document, i això és molt xulo. O sigui que mil gràcies i a tothom. I ens veiem a la propera sessió el dia 6 de maig amb l'Enric Ferrés, amb la Clara Plasència i amb la Mela Dávila, amb un altre projecte. Gràcies. Molt bé.